L'equip vol fer una bona passada endavant, no? Crec que venim d'una dura derrota, amb dues cares a nivell de joc. Venim d'uns resultats en els quals estem patint molt aviat envers a la primera part, un gol en contra, i a partir d'aquí anem a remolc. Crec que l'equip en aquest aspecte crec que encara no ha pogut dependre de si mateix, no? Anar per davant, només a la primera jornada. I bé, anem en un camp molt complicat, un camp on hi ha un rival que té la base de l'any passat, on l'any passat va fer una gran temporada, un gran entrenador, que els té molt ben treballats, que crec que 13, 14, 15 jugadors de la plantilla són les de l'any passat. Crec que a les virtuts que tenen li han sumat els fitxatges que tenen i crec que han millorat en altres aspectes, no? I això els fa més perillosos amb el que ja tenien. I hem començat fort, independentment de la derrota que hagin pogut tindre aquest cap de setmana, però hem començat fort i jugaran a casa i suposo que voldran també seguir aquesta ratxa que porten. Nosaltres estem de centrar en nosaltres mateixos, intentar trobar aquell punt en el qual hi sabem que el tenim i ho treballem bé i després no ho acabem d'encetar. Ja crec que em va passar el nerviosisme, crec que ja no només és el tema de treballar en bloc o no, perquè al final al futbol són 11 jugadors que siguin competitius, menys els que entren, però sobretot a través de l'ordre, de l'organització i saber el què, però crec que com a matèria prima els jugadors té que donar un pas endavant. Igual que jo també m'exigeixo a mi mateix, perquè l'altre dia podia haver llegit una altra estructura a nivell de quan vam començar el partit i cadascú té que saber on ho ha fet bé o malament, però el jugador en aquest pas li demano i sé que ho faran i hem parlat aquí dintre, entrenem bé, estem contents, no tenim cap problema, al revés, el que volen és que arribi diumenge allà i crec que és un gran camp per intentar donar una passada endavant, sobretot perquè ells ho necessiten, perquè com a equip ho necessitem i com a club volem estar a la part alta, i això no vol dir res més que intentar lluitar per seguir creixent, per seguir sumant i per poder mirar endavant i no començar a perdre punts pel camí, que ens faci tindre dubtes. Crec que els dubtes no n'hi ha, crec que l'altre dia ells mateixos van tirar endavant una segona part molt bona, hem fet autocrítica dintre el vestidor, entre nosaltres mateixos, i crec que al final són joves, portem 4 jornades, crec que ho tirarem endavant tranquil·lament, en el bon sentit. Diumenge, molt complicat, un molt bon rival, en el que li tenim respecte, però un cop rodi la pilota no li podem tindre respecte a ningú, l'únic que volem tindre és la pilota, competir, saber el que serà dur i a partir d'allà tirar endavant, que som el Júpiter, i intentar treure els 3 punts, com a no podem demanar una altra cosa. Evidentment que, com he dit, serà complicat, serà un partit molt maco, i els he dit, un bon rival, un entrenador també, exprimeix els seus jugadors i ho fa molt bé, i crec que per nosaltres és maco jugar contra aquest tipus d'equips i jugadors, serà bonic.